m'encanta viatjar en cotxe, si no fos perquè em marejo. Si no fos perquè em marejo, contaria els cotxes, les motos, els camions, els avions... Jugaria a la Play o miraria un DVD, però em marejo. M'agradaria parar, estirar les cames i sobretot, sobretot trobar algú amb qui jugar. Tenim aquest espai de 50 metres quadrats, una ludoteca, on està habilitada perquè els fills dels usuaris a la via, seguint indicacions, les indicacions que es puguin donar des d'Abertis Autopistes pels panells que descansin cada dues hores o 100 quilòmetres, puguin portar els seus fills a, bueno, que estiguin aquí distrets una estoneta, no? Fent diferents activitats, jugant, dibuixant, amb personal de Creu Roja, Creu Roja Joventut. Tot sabeu per què serveix una ambulància, eh? Per curar la gent i per portar gent fins a l'hospital. Aquest trajecte d'estiu que es fan llargs recorreguts, la Canària és la que més pateix. Comencen el viatge i dèiem de quan arribem, no? Clar. I com a mínim que tinguin punts on tinguin una referència i poder distreure's una mica, jo crec que és important. Se explica com evitar els accidents, la persona conductora no pot vivir, també evitar el telèfon mòbil. Gràcies, gràcies a vos. Bon coratge.